nit, salutacions. Jornada 15 de la Lliga i no s'han enganyat de sintonia, encara que vegin en pantalla, en imatge, la Eurovisiva Beth. Avui és l'artista invitada amb una versió pop de l'himne del Barça. Arriba el clàssic número 74 de la història de la Lliga, en un moment molt dolç per als madridistes i prou amarg per als culers. El Madrid és el líder i el Barça, després de la maneta de Màlaga, octau classificat a 10 punts del rival d'avui. Un clàssic que ve marcat també pel fair play entre els presidents i l'absència per lesió del crac mediàtic blaugrana Ronaldinho. Hem vist tots els que tenen la clau del poder a Catalunya. Primer Pasqual Maragall i Josep Lluís Carod Rovira, després Artur Mas. Cris de Barça, Barça, Barça. Més de 100.000 espectadors, han exhaurit les localitats. No hi ha ultres, eixa és la gran notícia del partit d'avui, quan esperem l'eixida dels jugadors d'un i altre equip. Presidirà el partit el titular de la Generalitat, Jordi Pujol. També veiem el ministre portaveu Eduardo Zaplana quan s'interpreta l'himne de Catalunya. I serà pràcticament l'últim Barça-Madrid que presidisca des de la llotja Jordi Pujol. Aprofitarem, per tant, el moment per a repassar les formacions inicials. Comencem per l'alineació del Real Madrid. Jugarà a la porteria Iker Casillas amb el dorsal número 1. Una línia de 4 integrada per Michel Salgado a la dreta, Pavón, Raúl Bravo en l'eix defensius, Roberto Carlos a l'esquerra. Una altra línia de 3. Abans una línia de 2, el doble pivot per a Beckham, dorsal 23, Helguera, dorsal 6. Ara sí, eixa línia de 3, de dreta a esquerra, Figo, dorsal 10. Raúl 7, Zidane 5 i com a home més en punta Ronaldo, dorsal número 9, Pichichi de la Lliga. Assentats a la banqueta al costat de Carlos Queiroz, dorsal 25, César Porter suplent. Com a jugadors de camp número 4, Rubén, 11 Portillo, 17 Miñambres, 19 Cambiaso, 21 Solari, 26 Borja. Formació del Barça. A la porteria Víctor Valdés, dorsal 25, línia de 4, de dreta a esquerra, 18 Gabri, 2 Reisiger, 5 Puyol, 12 Van Bronckhorst. Una altra línia de 4 on no hi ha jugadors de banda específics, però callem perquè salta el Madrid. Com sol ser habitual també, atronadora la xiulada amb la que han sigut rebuts els jugadors del Madrid. El seu president a la llotja al costat del president del Barça, Florentino Pérez al costat de Joan Laporta. Salta el Barça. Dèiem la línia de 4 en Xavi, Cocu, Mota, Gerard. Com a homes més avançats, Kluivert i Luis García. Assentats a la banqueta al costat de Frank Rijkaard, porter suplent dorsal número 1 Urustu. Jugadors de camp 4 Márquez, 7 Saviola, 11 Overmars, 20 Quaresma, 21 Luis Enrique, 27 Óscar López. Són debutants en un derbi, Frank Rijkaard i Carlos Queiroz. Primer clàssic, per tant, per als dos tècnics. Arbitra Fernando Carmona Méndez, 42 anys, natural de Badajoz i, per tant, del Col·legi Extremeny, advocat de professió, 9a temporada en primera. Avui dirigeix el partit número 144, 61 victòries locals, 31 empats, 51 triomfs visitants. Al Barça li va bé, 12 partits disputats, 8 guanyats, 2 empatats, 2 perduts. Al Camp Nou 8 partits, 7 victòries i un empat. És a dir que amb Carmona al Camp Nou el Barça no perd. El Madrid li ha pitat 18 partits, 12 victòries, 3 empats, 3 derrotes. És el seu primer Barça-Madrid. A les bandes Chirino Rivera i Julián González, quart àrbitre Méndez Núñez. I donem ja la bona nit i la benvinguda als nostres comentaristes. José Miquel Torres, bona nit. Molt bona nit. Mario Alberto Kempes, bona nit. Hola, buenas noches. Com sempre, anem a preguntar-li avui a Mario Kempes, ho dèiem entre bastidors, que avui, a pesar dels 10 punts de diferència, un clásico es un clásico, Mario. Sí, no, esto no tiene nada que ver con un partido normal. Yo creo que, bueno, a pesar de que el Madrid se encuentra en mucha mejor posición que el Barça, es un partido donde no hay una clara diferencia en esta clase de partido. Si es por puntos, el Madrid hoy tendría que, si llega a seguir jugando como está jugando, yo pienso que debería ganar.
pero el Barcelona hoy tiene que dar todo por el todo, porque si no se alejaría mucho y perdería todo interés por la Liga. José Miquel Torres, despreci total de Frank Reisiger per les bandes. Sí, la veritat és que avui l'alineació que presenta Rijkaard és un poquet a aguantar un poquet més, no? El Madrid s'ha reflectit un poc el temor que té l'entrenador holandès. Això fa que dos homes habitualment que són mig centres, que són Mota i Gerrard, estiguen en bandes, prescindint de Luis García, que va agarrar el lloc de Saviola, i de Quaresma, que habitualment juga d'interior dret. Molt de respecte al Madrid. El Madrid fora de casa, encara que baixa, coneixem les seues individualitats. El Barcelona està buscant, segueix buscant aquesta identitat, aquest estil de joc, i la bona notícia per al Barcelona és que ha recobrat a Pujol, i això va imprimir molt de caràcter. Té que treballar molt el Barcelona, perquè el Madrid no pot tindre espais. Pues a punt de començar el partit al Camp Nou. El darrer 23 de novembre es complí un any de l'anomenat cochinillazo, del llançament al camp en l'últim clàssic del cap d'un porquet. El comitè de competició ha imposat 2 partits de clausura, sanció que encara no s'ha executat perquè el Barça ha recorregut a totes les instàncies esportives i finalment a la justícia ordinària. Ara la pilota està al terrat del Tribunal Arbitral Esportiu, que depèn del COI. Florentino Pérez ha dit que prefereix que no tanquen el Camp Nou, però que sí als que llancen objectes. S'anuncia la mort de l'exjugador del València i del Barça, José Manuel Pesudo, natural d'Almassora, nascut l'1 del 6 del 1936 i que va faltar anit mateix. Respectuós el minut de silenci en record de José Manuel Pesudo, al que ens sumem també nosaltres. Un home molt volgut, José Manuel Pesudo, al poble de Torres, a la Vall d'Uixó. Sí, una gran pèrdua. La veritat és que un home molt cabal i una llàstima. Molt jove.